agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. De l'oratge de les últimes hores hem de destacar les tronades que ahir de vesprada afectaren, però només de refiló, les zones de més al nord de Castelló, la comarca d'Esports, la tinença de Benifassà. Però sobretot hem de destacar la calor. Ahir pujaran les temperatures, avui pujaran, demà continuaran pujant i a les comarques més centrals de la comunitat podrien tocar perfectament els 40 graus. Anem directament a veure les imatges del satèl·lit Meteosat per veure com ahir de vesprada els núvols acaben desfent-se, afectaven el sud de Catalunya, nord de la Comunitat Valenciana, i encara tenim franges de núvols, fronts associats a borrasques del centre i nord d'Europa que de refiló recorren el nord de la península ibèrica, núvols que arriben molt trencats, molt desfets així a la Comunitat Valenciana, alguns núvolets s'han vist al llarg del matí a les zones de més al nord. Respecte a les precipitacions d'ahir de vesprada concentrades en esta franxeta del nord de Castelló, deixant registres al voltant de 12-14 litres per metre quadrat a l'embassament de Cona, a Cintorres, 32 litres a Morella i 54 a Fredes. En el següent llistat veurem aquestes quantitats de precipitació, que ja es voldrien per ací, per a les nostres latituds, amb aquests 54 litres que van caure a Fredes amb molta intensitat, 34 van caure en apenes una hora, 39 a la tinença de Benifassà, 32 a Morella, 16 a l'embassament de Cona, 14 a Cintorres o 8 a Sant Rafel del Riu. I avui començàvem el dia amb un ambient molt boscós, assolellat, presència de núvols baixos en punts del centre i del litoral de València, mentre que a la resta de la comunitat apenes s'han vist alguns núvols alts a les zones de més al nord de Castelló, un dia assolellat, amb temperatures, hem començat el dia, amb temperatures sense canvis o més altes en punts de la costa i lleugerament més baixes en zones de l'interior. Els valors més baixos al voltant d'aixòs 14 graus que hem tingut a Vistabella, al Toro, a Titaguas, a Demuz o Cabalsut, al Pinós. La resta de comarques centrals i del nord, temperatures entre els 15 i els 19 graus i des del centre cap a la costa, temperatures que no baixaven en tota la nit dels 20-24 graus. A litoral de Castelló, les mínimes han quedat entre els 21 i 22, a litoral de València i d'Alacant, entre els 23 i 24 graus, una nit prou boscosa a la que hem patit a tota la zona més costanera de la Comunitat Valenciana. Així a l'Safor, les temperatures més altes, aixòs 24 graus de Gandia, de Tavernes de la Valldigna, d'Oliva o de Bellreguard, 23 graus ha sigut la mínima de la Font d'en Carròs i de neu la de Barx. Pel que fa a la previsió, la calor serà el més significatiu de l'oratge de cara a les pròximes hores. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Situació meteorològica marcada per l'estabilitat i per la calor. Tenim de nou a les portes de la Comunitat Valenciana, a les portes de la meitat sud de la península Ibèrica, una nova onada de calor que patirem almenys fins divendres o dissabte. Tenim l'anticicló a l'Atlàntic, això sí, baixes pressions relatives just a la vertical de la península Ibèrica, fruit de la calor que enviaran vents del sud-oest a partir de migdia. Això farà disparar les temperatures i ens aproximarà a aquesta massa d'aire càlida que a 1.500 metres d'altura es mostra con l'isoterma de 20 graus, arriba pràcticament al nord de la península, abraça tot el centre i el sud peninsular i fins i tot comença a afectar-nos la isoterma dels 30 graus al centre sud d'Andalusia, sud de la península i sud de la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, molta calor. Apenes demà algun ruixat al Cantàbric a primera hora del dia, després són núvols que aniran trencant-se, tindrem sol a tota la península, temperatures relativament fresquetes al nord, 23 graus a la Corunya, vora 25 graus a Bilbao, però ja per damunt dels 35 si anem a Madrid i dels 42 a Sevilla, 38 graus en la mínima de Múrcia. Així, la màxima de Múrcia, volem dir, així a la Comunitat Valenciana, demà un dia encara més calorós que el d'avui. Les temperatures mínimes ja començaran un poc més altes, pujaran també les temperatures màximes i tot i que veurem algun nuvolet en zones de muntanya o en punts de la costa, no tindran més conseqüència. El més significatiu, cal fer una ullada al mapa de temperatures previstes per demà. Pujaran les mínimes, però sobretot pujaran les temperatures màximes, tocant els 40 graus en punts de l'interior i a bona part del nord de València, interior de València, centre de València, punts del centre i interior d'Alacant, les temperatures arribaran als 37, 38, 39 graus. També en algun punt de litoral, amb l'entrada de vents del sud-oest, tant a la Safor com a la Marina, les temperatures podrien arribar als 35 graus. Amb aquesta situació, amb aquestes condicions, amb aquestes altes temperatures, demà el risc d'incendis forestals és extrem. A les comarques més centrals és molt alt, a l'interior sud de Castelló, sud de València i nord d'Alacant, i alt o mitjà al nord i al sud de la comunitat. Recorden extremar les precaucions i telefonar al 112 davant de qualsevol emergència. Dijous encara serà un dia molt calorós, fins i tot podrien encara pujar un poc més les temperatures, i divendres, amb l'entrada de vents de mestral al nord de la comunitat, baixarien les temperatures i baixarien lleugerament al centre i cap al sud, o almenys estallaria aquesta pujada de temperatures de demà i de després demà, i dissabte començaríem el cap de setmana encara amb una miqueta de vents de mestral cap al nord i temperatures no tan altes, però encara calor a tota la comunitat. Agrosafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor,